Aquest any fem un pas endavant per millorar la qualitat de vida i dignificar la situació dels temporers de la ciutat amb els habitatges que aporta l'empresa municipal i l'Agència d'Habitatge de Catalunya. Com sabeu, són habitatges que estan repartits per tots els barris de la ciutat. Són uns habitatges que estan equipats amb portes campanya a cada dormitori, amb taquilles per a que les persones puguin deixar les seves pertinences, amb rentadora, amb dutxa, amb tots els encers per a poder venir a fer una estància que se suposa que és temporal i està destinat a treballadors. Avui mateix ja entren al primer habitatge 5 treballadors temporers, persones que tenen una empresa on poden treballar, on poden tenir aquests recursos per pagar-se el seu habitatge i millorem la qualitat de vida en definitiva de les persones que venen a treballar a la comarca, que al cap i a la fi és un dels motors més importants de l'economia de la ciutat.